Llegir per a alguns és avorrit, per a altres un entreteniment, per a mi un estil de vida. Llegir és la manera de ficar-te en una història. Els lectors tenim més imaginació. A cadascú ens agrada un llibre diferent, una història diferent, i és que pots trobar llibres de totes maneres. Llegim a tots els llocs, a la banyera, al llit, abans d'anar a dormir, mentre esmorzem, a la platja, i és que en pic comences un llibre, no pots sortir d'ell fins a acabar-lo, i això és una molt bona sensació. Cada dia tens més ganes de saber com acaba el llibre, i quan acabes, flipes i tens ganes de llegir-te'n un altre cop. Llegint aprens moltes coses, fas menys faltes i coneixes paraules noves que no sabies que existien. Als que no llegiu, proveu a llegir un llibre de gustos que us agradin i ja veureu que després del primer llibre en voldreu llegir més.